puc imaginar-me un país dinàmic, un país fort, un país que mira endavant, sense que realment doni suport a la seva cultura, que forma part dels valors fonamentals del territori i del país. Un país amb cultura és un país ric. Un país amb cultura és un país que progressa. Crec que la cultura és important pel nostre país perquè l'experiència em diu que tot el que sigui promocionar la cultura, sens dubte, contribueix a augmentar la riquesa del nostre país. Per aconseguir la majoria d'edat, com a país i individualment, el saber i la cultura són fonamentals. Recolzar la nostra cultura realment és recolzar o és garantitzar el futur de la nostra economia i de la nostra societat. La cultura és motor de canvi i la innovació tecnològica pot representar i pot obrir la porta a una veritable revolució cultural. Una societat més culta fa un país millor, fa millors persones, fa millors ciutadans, no només aquí, a tot arreu del món. Crec que Fundació Catalunya Cultura és important perquè obre una nova perspectiva de crear el que en diríem una llotja de mercat que posi en contacte per davant dels creadors i els creadors culturals i els promotors culturals amb les possibles empreses patrocinadores. El sector de la cultura necessita moltes coses. La primera, una nova llei de mecenatge. D'aquí la importància de la Fundació Catalunya Cultura, que està lluitant per aconseguir finalment aquesta llei del mecenatge. Segon, que la fiscalitat sigui millor. Si tots ens reunim en una fundació com Catalunya Cultura, que posi a tots els mitjans, diguem-ne, perquè actuem col·lectivament. Hem de ser capaços de crear aquests espais de col·laboració entre l'àmbit cultural i el sector empresarial que ens permetin desenvolupar aquest coneixement i desenvolupar aquesta innovació. Tots els que hi participem podem aportar la nostra experiència en la gestió i en l'emprenedoria per aprendre a lligar aquests recursos. El sector empresarial pot donar moltes coses, pot donar experiència, coneixement, tecnologia i, evidentment, impuls econòmic per fer possibles molts projectes que, si no, no es podrien realitzar. A les empreses els diria que apostessin decididament per la cultura, perquè la cultura serà el motor de creixement social i econòmic dels propers temps i perquè la cultura fa millors persones i, per tant, una millor societat. Les empreses que apostin per la cultura estaran fent un gran bé al país.